Rep el nom de diputat per un dia, però no és ben bé així. Jordi Cots va poder assistir al darrer ple de la legislatura, un ple intens que va fer que Cots hagués d'aparèixer pel Parlament des d'abans de les 9 del matí. En aquest dia intens de moltes hores de ple, Jordi Cots va votar 4 lleis en 3 ocasions a favor i una en contra i una proposició de llei. Soc diputat des del dia 20 de setembre, el que passa des del 20 de setembre fins el proper dilluns, dia 4 d'octubre, és previst que el president dissolgui el Parlament. Significa que no tornarà a haver-hi cap altre ple. Va haver-hi un ple dimecres de la setmana passada, que és el primer ple que vaig assistir com a diputat, i no és previsible, si no hi ha cap sorpresa, que hi hagi cap altre ple. Tot i així, continuaré com a diputat fins que els nous parlamentaris prenguin possessió, o sigui que el període serà més llarg. I mentrestant, jo ja he assistit a un parell de comissions parlamentàries i a altres activitats de la vida una mica limitada ja al final de la legislatura de diputat. Els diputats encara es veuran fins al proper 4 d'octubre, moment en què el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya publicarà la convocatòria de les eleccions autonòmiques del 28 de novembre. Bé, doncs fa 4 anys, a les eleccions del Parlament de Catalunya fa 4 anys, jo vaig ser el primer candidat d'Esquerra a les llistes, pel Vallès Oriental, i el millor com vaig anar i pel resultat, doncs vaig quedar en un lloc que no vaig sortir d'entrada. Pels moviments que hi ha hagut entre les llistes d'Esquerra, doncs ha d'acabar la legislatura, doncs s'ha produït una vacant i l'he cobert com a diputat representant a la Vallès Oriental. I en aquest context vaig presentar-me defensant el territori i els valors del territori, entre altres coses el que podia representar el tema del quart cinturó, va ser un tema estrella per Esquerra a la Vallès Oriental, la campanya del 2006, i acabaré com a diputat en representació de la Vallès Oriental, també doncs, participant en actes i presentant ahir mateix al·legacions contra el quart cinturó a la delegació del govern i amb els actes i la manifestació que s'han fet avui i que diumenge es farà a Sabadell contra el quart cinturó. Per aquesta experiència, Jordi Cots no es veurà recompensat econòmicament, ja que va renunciar al seu salari com a diputat, així com també a d'altres facilitats, com un portàtil o una targeta de gratuïtat de peatges. Per Jordi Cots, ser diputat del Parlament ha estat una experiència única que repetiria amb il·lusió. Assegura que es viuen un grapat de bones anècdotes i que són dies de pures reflexions polítiques. Bueno, la valoració és curta i limitada perquè és molt curt, però bé, evidentment, ser diputat del Parlament del teu país és un honor per qualsevol ciutadà, en aquest cas de Catalunya, del Parlament de Catalunya, i en el meu cas encara més representant unes sigles com la d'Esquerra Republicana de Catalunya. És un honor encara que hagi sigut en aquest curt període de temps. Jo quan em vaig presentar doncs, ja estava preparat per ser diputat durant el temps que fes falta, doncs finalment haurà sigut un termini limitat, però bueno, tot i així penso que tothom que vulgui treballar pel seu país, encara que sigui per poc temps, doncs ser diputat del teu Parlament doncs és tot un honor.